Bon dia. Com sabem, l'any 2020 va ser un any que la pandèmia ens va parar molts projectes personals i professionals. Entre ells, ens va obligar a suspendre la Setmana Saludable a les universitats del sistema català. L'any 2021, 6 de les universitats membres de la xarxa catalana d'universitats saludables, la xarxa EUSCAT, no es van resignar a suspendre-la per segona vegada i per això vam organitzar la primera edició de la Setmana Saludable Interuniversitària de Catalunya, la qual va tenir molt bona acollida. Enguany arriba la segona edició i són 7 les universitats catalanes que ho organitzen. El programa ofereix activitats relacionades amb la salut mental i el benestar emocional, essent una de les línies de treball conjunt amb el Consell Interuniversitari de Catalunya i el Departament de Salut. El 6 i 7 d'abril, les universitats de Barcelona, de Girona, Oberta de Catalunya, Politècnica de Catalunya, Pompeu Fabra i Rovira i Virgili oferiran diferents activitats emmarcades en aquesta línia estratègica. També, l'endemà, el dia 8 d'abril, la xarxa EUSCAT i la Universitat Autònoma de Barcelona oferirà una obra de teatre que no ens deixarà indiferents. Activitat comuna de la Setmana Saludable per a les 12 universitats catalanes. Les universitats, en definitiva, volem oferir-vos ajuda i suport. Si ens necessites, hi som. I ja, finalment, desitjar que comenci la segona edició de la Setmana Saludable Interuniversitària de Catalunya. Hola, ens trobem al campus Mundet de la Universitat de Barcelona. L'activitat que us oferim té com a finalitat donar eines per millorar el benestar personal. Us proposem que ens acompanyeu a mirar una sessió d'art-teràpia que aporta beneficis per a la salut física i mental i a l'esperit. La conducció del taller anirà a càrrec de la Lia Alonso Arista, artista i art-terapeuta. Bon dia, Lia. Bon dia, Hugo. Per tal de donar-ne testimoni, 3 persones en representació dels 3 col·lectius de la comunitat universitària de la UB. Gustavo Lorente, professor de Biologia. Bon dia, Gustavo. Hola, bon dia, Hugo. L'Ester Marrón, personal d'Administració i Serveis de la Facultat de Biologia. Hola, bon dia. Hola, bon dia, Hugo. I la Paula Lázaro, estudiant de Pedagogia de la UB. Bon dia, Laura. Hola, bon dia. Ens explicaran com i què han sentit i quines emocions els han fet aflorar, com les han gestionat, si ho han fet, i com creuen que els ha ajudat l'experiència. Amb aquesta activitat d'expressió gràfica, pintura, collage i modelatge, volem mostrar el potencial que té l'art-teràpia per a fer-nos connectar amb nosaltres mateixos, amb les nostres emocions, fer-les aflorar, gestionar-les i expressar-les, el que, en conseqüència, ens aporta un major benestar personal. Bueno, doncs comencem per parlar de què és l'art-teràpia, perquè pot ser que no tothom té clar de què va el tema. L'art-teràpia, jo tinc una frase que m'agrada molt, que és que quan no n'hi ha paraules, n'hi ha el que és l'art-teràpia. L'art-teràpia com l'expressió personal i de llibertat creativa de cadascú de nosaltres. Creativitat que no s'ha de confondre amb l'art, d'acord? No cal cap mena d'habilitat, no cal cap mena de formació tècnica ni específica de res. Cal tenir ganes de treure de dins el que tenim i d'estar acompanyat d'una persona que ens ajudi en aquest procés, en aquest camí. L'art-teràpia és un mètode terapèutic que pot utilitzar qualsevol mitjà d'expressió creativa. Podem parlar de pintura, podem parlar de dibuix, podem parlar de collage, podem parlar de modelatge com a qüestions plàstiques. Però també està el cos, el moviment, també està els sons, que no té per què ser una qüestió musical. Tot això és perquè quan estem davant d'un taller d'art-terapeuta, és un espai en el qual no hem de tenir cap mena de complexa, cap mena de por a res, sinó al contrari, gaudir de que som nosaltres davant d'un material per ser nosaltres mateixos més que mai.
perquè aquest és la gran bellesa, no?, d'aquest procés. Per què serveix l'art de teràpia? Pues imagino que és fàcil, no?, de poder percebre. Quan tu tens aquesta llibertat, què passa? Doncs que et coneixes millor. Si tens un moment de confusió, també pots tenir les idees una mica més clares o reconèixer elements que potser no havies descobert. També és una qüestió per les persones que estan passant un procés de dolor i de malaltia greu, de desconnectar, de que per aquest moment que et permets aquesta experiència estàs com una mica lluny de tota aquesta realitat dolorosa que tens, no? En tot moment i en qualsevol cas, l'arteteràpia el que busca és l'harmonia de la persona, que es trobi bé en el seu nivell físic, en el seu nivell mental i en el seu nivell emocional, perquè ho som tot. I llavors intentar tenir en aquests tres àmbits, quan fas el gest a l'hora d'expressar-te, sigui amb un pincel, sigui amb unes tisores, sigui el que sigui, estàs fent una mena d'harmonia, de ritme i d'energia que estàs posant en cada moviment. La part mental és perquè és un procés que necessita en el possible que no pensis, que et deixis portar. Però això no vol dir que no puguin venir pensaments al teu cap i de sobte sorprendre't de lo que tens tan present. I a nivell emocional, doncs perquè ets tu mateixa i no tens cap mena de limitació ni de pressió. Per tant, és aquest equilibri aconseguit a tots aquests nivells que al final és la teva harmonia. Què passa durant el procés? Què és el més important? El procés creatiu és el que has de gaudir, perquè si alguna qüestió té molt clara és que tu et deixes portar i no tens ni idea a on arribaràs, d'acord? No ho saps, però quan arriba al final tothom ho reconeix. És com una qüestió màgica. Tu no saps què vols fer, tu només vas fent, però quan arriba aquell punt en què dius ja està, tothom ho té clar. Aquí en el tema de l'arteteràpia, en la UB com a universitat sostenible i saludable, el que l'arteteràpia pot aportar un ambient com la universitat per tothom, tothom que estigui allà, i per això és el grup que s'ha format, és que tant estudiants, professorat, personal administratiu, que viuen aquesta mena de ritme i de pressió i de tensió i de possible estrès, tinguin aquesta eina que els aporta el benestar de poder desconnectar de tot el que l'envolta, que en un moment determinat no li deixa estar bé, estar amb aquesta sensació d'equilibri personal. I això és el que hem volgut portar, un taller en el qual aquestes persones tinguin aquesta experiència per primer cop. I, és una experiència de la que anirem parlant i anirem veient com es va desenvolupant. I, seria qüestió de preguntar-li al grup com ha anat tot. Per exemple, jo proposaria de començar per Gustavo, perquè Gustavo és qui s'ha encarregat de la part del collage. Hola, Gustavo. Hola, bon dia. Bon dia. Abans de començar l'experiència, van estar una mica comentant qui faria què, no? I Gustavo va decidir que li anava bé el collage. El collage pot ser l'expressió creativa en arteteràpia que menys intimida, que més et trobes com que pots trencar el gel i començar. Però això ens ho hauria de dir ell, de com ha anat. Doncs jo aquesta experiència podria resumir-la en tres qüestions diferents. Primera, la tranquil·litat. És a dir, estar en un espai molt tranquil en el qual tu et centres en fer una determinada feina, fer una determinada manifestació artística i això és una cosa molt agradable. En segon, el treball en equip, però sol. És a dir, que tu estaves allà i hi havia altres companyes que estaven fent la seva feina, la seva manifestació artística, tu miraves una vegada, aquí, allà, i això veies també com sortien unes formes diferents, sortien una obra, en definitiva, que està molt bé, mentre, d'altra banda, tu estaves amb la teva solitud mirant
la teva experiència agafant les teves figures per fer el collage, que era la part que estava fent en lloc. I la tercera seria la desconnexió. En aquell moment no penses més que amb aquestes manifestacions artístiques, i això sí que realment és un aspecte que dona un benestar que jo penso que és innegable. Me n'alegro molt. Bueno, després tindrem ocasió de continuar parlant una mica més, d'acord? Ara li preguntaria a l'Ester. A veure,Ester, com t'ha anat a tu? Hola,Ester. Hola, Lia. Hola. Ja soc per aquí. Què tal? A veure, jo una mica amb les paraules del Gustavo, el tema de la tranquil·litat, no hi havia pensat fins que no ho ha dit ell. Arribes allà i dius, bueno, haig de pintar, no? Doncs desconnecto de tot i pinto. I et dic, a l'inici no sabia ben bé per on començar, perquè pintar no he pintat mai. O sigui, bueno, a l'escola el que et feien pintar, però no és el meu art. O sigui, el meu art és la fotografia, però pintar no. Però vaig agafar el pinzell, vaig començar amb el color que més m'agrada, que és el blau, i em vaig deixar portar. I allà està, o sigui, vas veure el resultat, vaig anar fent, sense pensar absolutament en res, només que havia de pintar i el que sorgís. I em va sorprendre, que em vaig trobar molt a gust. Magnífic. Doncs igual que Gustavo, després tindrem ocasió de continuar parlant, d'acord? Molt bé, vinga, fins ara. Fins ara. Paula? Què tal? Hola. Doncs molt bé, a mi l'experiència em va semblar molt enriquidora, de veritat la tornaré a fer i em sembla, al igual que la resta de companys i companyes, una eina molt tranquil·litzadora i també d'autoconeixement d'una mateixa i, bueno. Bueno, doncs després continuem parlant de lo que tu has fet en el modelatge. Sí. D'acord, doncs aquí tenim imatges que podem anar veient. Realment, en el cas de Paula, ha estat fent el modelatge amb una tècnica que d'alguna forma el que fa és accentuar els sentits i sobretot el sentit del tacte, que en el cas seu, amb el fang, és el que més interessa. No té per què ser una tècnica, diguéssim, amb els ulls tancats, però és una manera, ja dic, com ajuda molt a que realment surti el que hi ha dins sense aquesta mena de pressió de lo visual, que tan invasora és. Tu aquí, Paula, en concret, com t'has sentit al començar aquest procés? Et va costar molt trencar el gel o no? No, sí, al principi, abans de començar la sessió, sí que tenia una mica d'incertesa de com anirà, què he de fer, com que mai havia fet aquesta activitat sense cap mena sense pensar, no?, com tu ens deies. Doncs al principi sí que era incertesa, però en el moment que em vaig tapar els ulls i vaig començar a tocar el material, ja vaig començar a sentir que em vaig deixar anar i vaig començar a fer la forma que en aquell moment em venia de gust i que vaig fluir bastant. I a l'hora del procés, tu diries que d'alguna forma van aflorar en tu emocions o pensaments que et van sobtar, que et van de sobte dir, ostres, què tinc jo al cap i no m'havia donat? Sí, sobretot al començar a fer la forma amb els ulls tapats, no tenia cap mena de significat aquesta figura i en el moment que em vaig treure el mocador, vaig començar a veure que la figura que estava fent em portava a un moment concret, que era un viatge que vaig fer fa uns anys i després, quan ja vaig estar amb els ulls oberts, vaig començar a donar forma a aquell viatge que em venia en ment amb la figura que havia fet completament amb els ulls tancats.
I va sentir realment la diferència que n'hi ha entre el que és un procés creatiu d'una, diguéssim, una experiència plàstica de jo sé que vull fer això i em poso i vull arribar a aquest resultat? Has sentit la diferència que és el benestar que pot produir-te el no tenir cap pressió d'on has d'arribar, de quan tens molt clar on has d'arribar? Sí, totalment. De fet, sempre algun cop sí que havia fet aquest tipus d'activitat, però sempre amb un objectiu de fer alguna forma, figura o alguna representació que de vegades em generava fins i tot frustració de no aconseguir-ho o de, com com es diu això, la necessitat de representar alguna... Sí, l'exigència de representar alguna cosa que realment amb aquesta activitat que vam fer no tenia cap mena d'autoexigència ni necessitat de representar algun concret, perquè era tot lliure. Meravellós, no haver d'arribar enlloc. No, i la qüestió de quan arribes, realment ho vas tenir clar? Sí, en el moment d'obrir els ulls i de veure el que havia fet, ho vaig veure bastant clar que volia representar aquell viatge amb aquella imatge d'acantilat. I com trobes també aquesta mena? Perquè jo me'n recordo que havia un moment en el qual tu estaves com que volies fer un moviment amb una petxina i te resultava realment complicat, perquè tu tenies d'alguna forma clar que no era, el resultat que anaves aconseguint no era el que tu volies. Però aquesta sensació de que un pas et porta a un altre, ho vas sentir? Que una cosa et portava a l'altra? Sí, en tot moment vaig sentir que el que estava fent era exactament el que volia fer i en el moment que, com tu dius, no em sortia exactament la forma que volia, vaig estar una mica, no bloquejada, però vaig repetir i un altre cop esborrar i repetir fins a arribar al moment que estigués supercòmoda amb el resultat que estava fent. Genial. I de fet ho vaig repetir com 5-6 cops, fins que no sortia no vaig deixar aquella part. És maco, quan tens clar el que no és i, sin embargo, quan arribes a lo que és, identificar-lo. Després parlarem d'això, perquè és molt interessant, que de fet és el que aporta l'arteteràpia, no? El procés aquest de no i quan arribes al sí. D'acord? Doncs, si vols, Esther, podem parlar de la teva pintura? Sí? Sí. Hola, Esther. Hola. Vinga, parlem. Què tal? Com va ser l'inici de la teva... Ara veurem les imatges de la teva experiència, que va ser per primer cop, no? Sí. Com dius. Sí, per primer cop. Però no... La veritat és que molt bé, perquè jo almenys he vist com que lo de escriure no era una cosa tan difícil, no? No, em va sorprendre a mi mateixa també, i et dic que el que he comentat abans, que quan vaig agafar el primer pinzell doncs em vaig deixar portar i va anar sorgint el que volia expressar, no? Volia recordar una imatge que tinc molt gravada a la ment, està fotografiada també, per cert. Ah, sí? Però sí, la vaig... el meu marit la va fotografiar i és la imatge que volia plantejar-vos aquí. Clar, aquí faltava la meva imatge al mig, però vaig voler fer primer la imatge principal. Va ser un viatge, una sortida de sol a l'Estartit i a mi el sol m'aporta molta energia, no? Em fa tirar endavant, vull dir, ho he descobert des de, potser arrel de la pandèmia, que quan van començar a deixar-nos sortir, depèn de les hores, podies trobar la sortida del sol i trobava que tornava a casa d'una altra manera. Ja et dic que aquell dia d'estiu vaig entrar dins l'aigua mentre anava sortint el sol i de veritat que sentir el contrast de l'aigua freda amb l'escalfor del sol em va omplir moltíssim. Me'n recordo que te comentava que
que m'explicaves tot això realment amb una brillantor als ulls important, no? I et deia, Esther, tu has de tornar a repetir aquestes experiències. Perquè, de fet, és com... Tu diries que realment aquesta experiència t'ha refrescat la memòria de lo que realment són moments màgics per tu en la vida, que valen la pena repetir? Sí, talment, perquè m'hi trobava ja. O sigui, pintant-ho m'hi trobava íntegrament allà, a dintre el mar. O sigui, i el que dèiem, l'energia del sol, sobretot l'energia del sol. El sol em transforma. Aquests dies que estàs... Digues. No, que en el teu cas em va fer... Perquè em va picar molt la curiositat, te'n recordes, d'aquesta part negra? Sí. Dic, ostres, Esther, però què n'hi ha més cap allà? Però clar, tu podies ampliar de fet la pintura cap al lloc que tu volguessis i deies, no, amb això tinc prou. I no. I t'ho agraeixo, et vaig agrair molt perquè la meva curiositat la tenia com molt picada, de dir, Ja. Em pots fer veure què hi hauria darrere d'això? I sí, tal qual les medes, Sí, van sortir les medes, sí. Sí, tal També qual. és un paratge molt... Sí, un paratge molt natural, molt salvatge també, i al costat del sol, doncs mira, feia el seu què, no? Doncs després, quan fem una mica de taula rodona entre totes, Sí? també m'agradaria que diguéssiu el títol que l'heu posat a cadascú de vosaltres i aquella petita explicació que acompanya, perquè és molt maco, vull dir, quan fas una expressió creativa, l'expressió creativa és, com he dit al principi, una mica tot. Tu, per exemple, has fet una pintura, però la teva expressió ha quedat també plasmada en unes paraules que acompanyen aquesta pintura i que són tan importants com ella, perquè és com tot una, no? Sí. Doncs ja us ho diré després. Que t'hagi agradat. Molt bé, gràcies. A veure què ens explica el Gustavo. Hola, Gustavo. Hola, què tal? Doncs la meva experiència és concomitant en el que han comentat les meves companyes, però també és diferent, perquè no és una obra que tu fas amb un material directament, sinó que hi ha molta part, la imatge ja està definida. Tu mires a les revistes i hi ha un seguit d'imatges, no? Llavors, el procés més creatiu és veure que aquestes imatges les podes transformar. I aquest procediment de transformació, perquè fas un collage, poses unes sobre les altres, retalles, fes fragments, dona una composició nova. El que és interessant és que al principi no tens la idea. És a dir, tu mires imatges i en el moment en què agafes una imatge ja tens un pas endavant. És com una partida d'escacs. I has fet un moviment i aquest moviment condiciona tots els altres moviments. És a dir, la imatge que tu has agafat condiciona la que agafaràs després i que ja vas composant una obra, una imatge, un resultat que ja va cada vegada és més definit. Ja té un sentit i té una finalitat. Una finalitat que tu no sabies quina era quan començaves, però conforme la vas fent, sí que tens ja una idea molt clara de quin ha de ser més o menys al final, perquè sempre pot sortir una altra imatge, pots agafar un altre retall i modificar una mica la composició. Però tot això sí que condiciona la qüestió de pensar. Estàs pensant només en aquesta obra, i això sí que dona, com he comentat abans, un aspecte de benestar, de tranquil·litat i de composició final. El sistema que vaig seguir, suposo que és l'universal, no? Tu fas retalls del que t'agrada i fas fent una composició per fer la composició final, quan enganxes totes les imatges, al final de tot per donar una composició més unitària. Penso que és una activitat molt relaxant i també que té la seva gràcia, no? I que, com tota obra d'art o com tot resultat, és una obra teva que has fet tu, que has modificat tu, i això, evidentment, dona una sensació de benestar innegable.
I n'hi ha una qüestió que després parlarem una mica més. De fet, trobo que l'has explicat superbé. Vull dir que la consciència que has tingut de com la imatge impressiona tant i condiciona tant és molt maca, perquè és així. De fet, per això el collage pot ser el que menys intimida, perquè ja són imatges que et venen i tu només has de seleccionar-la. I en el teu cas, a més, me'n recordo que vaig comentar-te que tenies molt clar, d'alguna forma, aquest condicionament, perquè tu anaves muntant les fotografies, però al mateix temps era com que sabies que podia sorgir una cosa que condicionava la composició, que de fet va passar, et va passar un parell de coses. No sé, era com, no sé si serà la teva ment científica que de sobte va descobrir també el plaer de la creació. De fet, tu m'has comentat que tens aquesta part creativa. Sí. I bueno, la composició ja la veurem després, en plan, és una qüestió que té una lectura, o sigui, té una, igual que la integració del sol i de la lluna, no? És com una màgia que trobes que imagino que per això el punt final ho vas veure clar, no? Clar. Sí, no? Ja dic que després de retallar imatges ja vas conformant una idea i aquesta idea queda plasmada amb una sèrie de... En definitiva, quan fas un collage o quan fas una obra d'art, també estàs donant un missatge a l'espectador, als espectadors, no? I aquest missatge és un missatge teu. Hi ha una part teva que de manera voluntària o no voluntària queda plasmada, no? És com allò que es deia, no? Que un novel·lista sempre parla de si mateix, encara que estigui fent una novel·la, perquè està posant una part de les seves experiències i de la seva percepció del món. Doncs aquí, en aquestes manifestacions artístiques, jo penso que és una mica el mateix. Sí, però compte perquè aquí el missatge en arteteràpia, Gustavo, el més interessant i el més important és que el missatge és per tu mateix. Ja, clar. Sí. Perquè és per això aquesta part d'autoconeixement, de que tu de sobte et trobes davant d'una emoció o d'un tema que dius, ostres, doncs sí que ho tinc present, això, no? Jo penso que l'artista fa una mica això. L'artista treballa per si mateix. Hi ha molts exemples d'artistes que han guardat la seva obra perquè la fan per ells mateixos, encara que, clar, la fan també per l'espectador, no? I per mostrar-la i fins i tot per vendre i per viure, no? Però sempre hi ha una part que és per si mateix. O sigui, és el missatge que tu t'estàs donant a tu mateix en el moment que estàs realitzant la teva obra. Sí. Bueno, pues ara podríem veure'ns totes les cares, a veure què podem comentar. De fet, li comentava a Esther. Hola, Esther. Hola. Ja estem, l'equip. Li comentava a Esther que m'agradaria que diguéssiu el títol de cadascú perquè ho trobo, no és que ho trobi, és que és part de la vostra creació, no? El títol, inclús una mica les expressions o el comentari que heu afegit al títol. Tu, per exemple, Paula, el teu modelatge vinculat a aquell viatge al País Basc, me'n recordo, té un títol especial, eh? Sí. La caiguda de la lluna li vaig posar. I, de fet... Digues. No, que em va encantar perquè em vas dir, n'hi ha una part que són aquelles escales, que aquí en aquesta imatge es veu, aquelles escales que pugen, perquè era un paisatge que era un penya-segat, no? Sí, exacte. I, realment li vaig posar aquest nom perquè, va ser com... Ho vaig interpretar com que era un mirador que pujaves les escales i al final de tot doncs, tenies com un supermirador que podies veure tot el cel amb totes les estrelles. I en un dels cantons de la meva obra també està representada la lluna, el sol i les estrelles. Sí. I tu, Esther? Doncs el títol que li vaig posar va ser Energia, perquè és l'energia del sol que em dona motius per tirar endavant cada dia. El dia que no hi ha sol i no el veig, començo el dia totalment diferent.
i el dia que puc veure la sortida del sol ja em dóna piles, no?, per tirar endavant. Que maco. Gustavo? Jo li vaig posar un nom així, li vaig posar in illo tempore, que vol dir en aquell temps, que és una frase que es diu, no, en aquell temps Juli Cèsar, no, in illo tempore Julius Cèsar. És a dir, perquè el paisatge que vaig confeccionar tenia una part com de temps mític, una construcció a la part esquerra que estava presa de la ciutat de Petra, un dolmen, que són obres humanes d'un temps antic que reflecteixen també el pensament o l'obra artística amb missatge de la pròpia humanitat, però fins i tot immersa en la natura. La natura és imprescindible de tenir-la en compte perquè nosaltres formem part de la pròpia natura. La meva formació de biòleg és evident, i a més de zoòleg, que treballo amb animals, és evident que la natura per mi representa una força i una necessitat d'integrar-la dins de la vida quotidiana. I per això queda aquest dolmen on surten dos elefants i que anem també amb un destí que és una mica incert, variant, i per això tenim aquesta poma de la saviesa que està perforada i que dins té una cara, que és una màscara, que és la màscara que tenim tots quan s'estan fent coses que van en contra de la natura, que saps que van en contra de la natura, però és que segueixen fent perquè hi ha uns altres tipus d'interessos. És a dir, aquesta ambivalència que s'ha de valorar en cada acció que es pren enfront de l'acció humana a la natura. I tot això banyat amb aquesta ambivalència de sol, lluna, que vol dir fred, calor, llum, ombra, que en definitiva reflecteix aquesta variant dins de la temporalitat d'aquest temps que va transcorrent i que va modificant el medi i a nosaltres mateixos. Molt bé, Gustavo. Jo a tot això que has dit, tan complet, només afegiria una qüestió perquè la lluna i el sol, especialment per mi, tenen un significat i la natura estic completament d'acord amb tu. De fet, ja et vaig comentar que jo en una altra vida vull ser biòleg, però la lluna i el sol, si et sembla, jo afegiria allò que la linealitat del sol i el cicle de la lluna, que pot ser que precisament per no tenir en compte tots dos, la importància de la linealitat i la importància de lo cíclic, estem en el punt que estem tan desvinculats de la natura. I bueno, per això em va impactar el sol i la lluna, perquè ja et dic, per a mi, molt bé. La veritat és que ha estat amb tot tres una experiència supermaca i m'heu sorprès, perquè heu engegat de seguida, heu trencat el gel, m'heu fet un treball realment molt fluid i molt agradable. I una cosa que sí que m'agradaria, a veure si m'ajudeu a transmetre una qüestió de l'arteteràpia. Jo com a arteterapeuta podria fer lectura del que heu fet i tot això, però hi ha una part de l'arteteràpia que trobo molt maca i que de fet vosaltres ja heu presentat i Gustavo l'ha abordat, que és el propi plaer del procés de crear en llibertat sense cap objectiu i, a més que tu mateix puguis trobar aquesta lectura, inclús prescindint de que cap altre, ni jo ni ningú, us la doni. O sigui, l'arteteràpia com a experiència realment, com us deia, no? Quin sentit podria tenir una experiència així en una entitat com la universitat que vetja per la salut, en aquest cas personal i mental, de la gent que forma part del seu món, sigui estudiant o sigui un professor o sigui qui sigui. Doncs confirmeu que realment el deixar-se anar, el fluir, el poder desconnectar de la racionalitat i el simplement tenir aquesta experiència de treure el que tens a dins és una qüestió que beneficia realment a la persona? Sí, totalment, d'acord. En el procés de creació, en cap moment vam sentir, jo personalment no vaig sentir ni que havia d'arribar a algun lloc, ni que estaria bé o malament, sinó que érem superllliures de fer el que volguéssim, de la manera que volguéssim.
i el fet de no tenir cap objectiu ni cap necessitat de representar res en especial em va sentir com molt segura, em va fer sentir molt segura en tot el procés i tot el procés de creació que bueno, s'agraeix el fet de no estar jutjada ni per una mateixa ni pel voltant. Genial. I tu, Gustavo, també ho confirmes? Sí, jo confirmo i comparteixo tot el que ha dit la Paula. Em sembla que ho ha expressat d'una manera perfecta. I Esther? Sí, igualment. Vull dir, et sents lliure. Vull dir, com que no has d'arribar a cap objectiu, vull dir, et deixes anar i et desconnectes de tot. Vas només a fer el que surti, el que sorgeixi, sense que hagi de ser perfecte, perquè no cal una perfecció. I no cal una habilitat, ni cal una tècnica, ni cal res. De fet, és el més maco i el més important de transmetre amb tot això. I és que, d'alguna forma, sempre que es pugui, les persones es donin la possibilitat d'experimentar una pràctica del que sigui, com jo deia, inclús de posar una música i ballar al teu aire tal com el cos surti, o agafar uns materials i fer uns sorolls i descobrir quins sorolls t'agraden. Vull dir, com deia Paula, és la qüestió de que aquesta llibertat aporta, a part del benestar, és que t'aporta la seguretat en tu mateixa. El no estar jutjada, perquè de fet és el que d'alguna forma estem des que obrim els ulls fins que el tanquem, tant en la vida fins a l'amor com en el dia a dia, no? L'estar sotmesos a les mirades dels altres. I aquesta mena de parèntesi de no estar sotmesos a la mirada de ningú, només la de nosaltres mateixos amb ganes d'estar bé amb nosaltres mateixos, és com una mena de, jo diria que de cura, de cura personal, absolutament, respecte a això. Doncs, bueno, per part meva, ja dic, encantada d'haver tingut aquesta experiència amb vosaltres, que m'ha tocat un grup molt bonic i espero que sí, que podem tornar a repetir-la. Jo voldria agrair a tu, Lia, aquesta guia que ens has fet i l'oportunitat de trobar-nos amb les meves companyes i dir-vos que ho he passat molt bé i que és una experiència molt, molt agradable. Genial. Jo també comparteixo les paraules d'en Gustavo. Moltes gràcies, Lia, per estar allà al nostre costat, però sense intervenir a no ser que en necessitéssim. I ja et dic, l'experiència ha valgut la pena. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Bé, doncs, abans d'acabar, donem les gràcies als 3 participants de l'experiència. Gràcies, Gustavo. Moltes gràcies. Gràcies, Esther. Moltes gràcies a vosaltres. I gràcies, Paula. Moltes gràcies, Hugo. I finalment, a l'arterapeuta Lia Alonso. Moltes gràcies, Lia. A tu també. I a continuació, la Maria ens presentarà l'activitat que proposa la UPF, basada en un testimoni en primera persona sobre una realitat de la que sovint no se'n parla.